L'any passat vaig ficar malalt i em van haver d'operar. I me van posar la primera bossa de sang. Necessites una altra bosseta de sang. Una altra. M'aguantes, mare? Però mentre era a casa jo pensava, ostres, si algú no m'hagués donat aquestes 4 bossetes de sang, ara no seria aquí jo, amb vosaltres. És fort, això, és fort, L'experiència personal del seu professor serveix per començar emocionalment un projecte al voltant de la sang. Aglutinarà la major part de les activitats dels alumnes de 5è durant 3 setmanes. El Banc de Sang de Lleida i l'AMPA els han proposat un repte, que dissenyin una campanya per augmentar les donacions durant la festa del col·legi. L'any passat en van aconseguir 69. Jo crec que la primera opció és posar en un menjador. Al menjador petit, sí. Després s'hauran abollit de beure-ho cada dia. Clar, i passarem a l'església. A l'església, vale. Els alumnes de 5è del Claver estan acabant el projecte sobre la sang. Fan servir tot un ventall d'elements del llenguatge artístic, narratiu, periodístic i publicitari, eines manuals i tecnològiques, per un objectiu ètic: convèncer els adults del seu entorn que donin sang en la festa del col·legi. Aquí estem imprimint un cor amb un motor i a l'altre un superheroi que a la mà té una gota de sang. És un cor que li han afegit un motor perquè és com si bategués i li han fet un forat un penjoll per a ficar-ho a un clauer. Vinga, Líbia, mig morta, el braç aquell que et pengi cap al darrere. Vale? Vinga, quieta, Líbia. Vinga, grava. 112, necessitem una ambulància urgent. Líbia, estàs bé? Ha perdut molta sang. Necessitem fer una transfusió. Esforços d'última hora dels alumnes de 5è del Claver per superar el repte que els van posar. Cada dia a Catalunya es necessiten 1.000 o més donacions de sang. I clar, si ens veniu ajudants, ho agrairem molt bé. És fins a les 9. De 5 a 9. Vale, perfecte. Tu eres imprescindible! El projecte sobre la sang tindrà un final més feliç si aconsegueixen més de 69 donacions durant la festa del col·legi. Tot desenvolupant els continguts escolars, han fet campanya multimèdia, han decorat els espais i han preparat regals pels donants. És la primera vegada que dones sang? Tornaries a donar sang? L'èxit final queda en les mans i els braços dels adults, sobretot pares i mares que aquest any han viscut un canvi radical en el sistema pedagògic. Jo de moment li posaria un 8,5. Hi ha coses, sempre hi ha coses. Escolteu, l'any passat vam fer 69 donacions. 69. Sí? Què us sembla? Poques. Haurem superat aquest any. Sí! Oh, sí. N'hem fet 84. Ho heu fet molt bé, ens heu ajudat molt.